Jaume Mateu, àlies Tortell Poltrona, va obrir el cicle de conferències al Centre Cultural de Cardedeu, explicant-nos la seva vida i trajectòria professional com a pallasso de circ. Des d'un punt de vista més profund, però també humorístic, va compartir amb el públic alguns records viscuts al llarg de la seva vida. El 55 era Dijous Sant i, per tant, la meva mare va trobar molts problemes de trobar un taxi. Soc del barri de Sarrià de Barcelona, d'allà mateix, de la plaça de Sarrià. La meva tia àvia va sortir de monja de clausura quan la meva àvia es va morir de part del meu tio i, per tant, com que era monja de clausura, va portar-li els negocis en Josep Vicenç Foix. I, per tant, tinc molta vinculació amb aquesta família i això m'ha obert moltes portes. Però sí que puc dir que soc d'un lloc especial. Els de Sarrià naixem on te volem i jo vaig néixer allà. Nascut a Barcelona l'any 1955, ha debutat com a cantant còmic de la Gran Orquestra Veracruz. Ha estat el fundador del Circ Cric, director del Festival Internacional de Pallassos de Cornellà de Llobregat, fundador i director del Centre de Recerca de les Arts del Circ i impulsor de la societat Pallassos Sense Fronteres, on ha participat en expedicions als camps de refugiats de Croàcia, Bòsnia i Cuba. En Tortell Poltrona va explicar que ser pallasso no és fàcil, és tot un repte pels éssers humans, ja que es desafia el sentit comú de la realitat. Va assegurar que un pallasso és un poeta escènic que provoca i comparteix emocions davant d'un públic i que prefereix actuar per a nens, ja que els adults no són capaços d'exterioritzar els sentiments. En definitiva, els pallassos com a objectiu perseguim això, fer poesia escènica, que deia en Brossa, i el que ens agrada doncs, és estar davant del públic i poder compartir les emocions que només et permet el temps que estàs viu. En acabant, Tortell Poltrona va assegurar que la crisi s'ha carregat l'ajuda humanitària i les subvencions destinades al circ, però confia en els congèneres de la seva tribu per arribar molt lluny, ja que si els pallassos van ser capaços d'organitzar-se, la societat també. I jo trobo que és un moment interessant perquè hem arribat ja a tope. I aquesta crisi, amb una mica de sort, si nosaltres sabem reaccionar, que espero que sí, perquè una altra cosa no, però jo confiança amb els meus congèneres de la meva tribu, saps? I que s'assemblen a mi, que són com el meu pare i la meva mare, com el meu fill, com el meu net o la meva neta, jo penso que es pot arribar molt lluny.